Bé, hem de trencar el silenci que han aconseguit ells amb aquest Disturbis, una pel·lícula de l'any passat, del 22, no ho pronuncio bé, però de Cyril Schaublin, no? Més o menys, i que ens situa en un lloc concret que bàsicament és al voltant d'això que s'anomena la Federació del Jura, que és en aquell moment la federació anarquista més important perquè aporten moltíssimes idees de la Primera Internacional. Són una gent que havien estat expulsats al 72 de la Internacional, precisament al Congrés de la Haia, i de fet es van dissoldre el 1880. Són importants sobretot perquè van establir tota una forma de funcionament cooperatiu i que a banda d'això hi ha l'anècdota aquesta del viatge de Kropotkin, que surt en Tinta de Memòries d'un revolucionari, on apareix aquesta frase que diu que les relacions que vaig trobar a la serralada del Jura, la llibertat d'acció i pensament que vaig veure desenvolupat entre els treballadors i la seva il·limitada devoció per la causa va tocar fortament els meus sentiments i quan vaig haver de deixar les muntanyes, després d'una setmana amb els rellotgers, la meva visió del socialisme va ser establerta. Jo era anarquista, us sortia la frase al començament. Però no anem a parlar precisament d'això, sinó d'això aquí. És a dir, d'aquest començament seminal i principi de tot d'aquest moviment anarquista que va ser brutal i que encara existeix avui, evidentment, amb moltíssimes mutacions. Amb dues persones que us presento. A la meva dreta, a la vostra esquerra, hi ha l'Alba Padrós. És una persona que està treballant moltíssim, però que a banda de treballar moltíssim dintre de l'àmbit del pensament i de la filosofia, jo crec que als propers anys encara veurem moltes coses realment més destacades encara, tot i que ara us explico que ella és graduada en filosofia, és màster en recerca en humanitats per la Universitat de Girona, també ha estudiat a la UNED i és educadora, és editora del pròleg de la matemàtica de la història d'Alexandre Deulofeu, de Francesc Pujols, i també de l'Elogi de la mentida de Josep Torres Tribó, que és un llibre que crec que és bàsic i central per resituar el pensament filosòfic anarquista dintre de la història d'aquest país, però alhora també és traductora ella diu que ho va fer per passar l'estona, però és traductora per primera vegada el suport mutu, una obra central del pensament de Kropotkin, al català. Ella diu al seu Twitter que és, en el fons, soc un senyor radical del 19, però vaig d'incògnit. Evolució, anarquisme, ateisme i ètica animal. Jo afegiria, encara que no surti, feminisme, perquè també té una important producció al voltant del feminisme. A la meva esquerra, Ginés Puente, a la vostra dreta, evidentment, que és doctor en Història Contemporània a la Universitat de Barcelona i és autor d'una tesi, també jo crec importantíssima, avui publicada en part, aviat també publicada en paper, que és de Soledad Gustavo a Teresa Mañé Miravet, els orígens de l'anarcofeminisme a Espanya, del 1865-1939. Ell, amb una part d'aquesta tesi reformulada, va guanyar el primer premi Josep Termes de Recerca el 2022. Aquesta part està publicada ara en digital, se diu Teresa Mañé, la intel·lectual anarquista, i aviat estarà publicada també en paper. És codirector de la col·lecció Lliure Pensaments del Teresa Abelló, que publica la Universitat de Barcelona i la Rovira i Virgili. Ha fet molts estudis històrics diversos, és un dels coordinadors de la revista La Corbella i també és, encara que queda una última prova d'accés, membre de l'editorial Lo Diable Gros. Amb ells dos ens situem, jo ja m'aturo aquí, amb allò que seria els precedents. Podeu explicar, no a mi, sinó a tothom que tenim aquí al davant, això, com a l'àmbit català, això que hem vist en l'àmbit, en aquest cas, suís, però també europeu a nivell general, se construeix això que seria el moviment anarquista. Primer de tot volia dir que a mi la pel·lícula m'ha xalat moltíssim, l'havia vist perquè me l'havia passat l'Elisenda i ara l'he tornat a veure però amb subtítols en català i m'ha agradat moltíssim més.
Situar els orígens de l'anarquisme a casa nostra penso que és bastant complexa, perquè depenent de la historiografia que mirem, observarem unes característiques o unes altres. Per mi sí que em sembla fonamental entendre que l'anarquisme arriba a Espanya molt abans del que sembla, perquè quan arriba Giuseppe Fanelli l'any 1868 per intentar fer aquesta federació, que es farà 2 anys després, el 1870, enviat com a un emissari de Miguel Bakunin, que aleshores estava a Nàpols, que també han sortit aquestes referències italianes. Miguel Bakunin envia a Giuseppe Fanelli, que arriba i fa 3 conferències, una a Barcelona, una altra a València i una altra a Madrid, i convidat per als federalistes d'aleshores, principalment per Anselmo Lorenzo, entre d'altres molts, i fa 3 conferències en napolità, que no entén ningú. Ell parlava una mica de francès, en els diaris surt aquesta cosa de un home ha vingut aquí amb una barba a fer-nos 3 conferències que no m'ha entès res, i 2 anys després es funda la Federació Regional de Treballadors. Per mi és molt interessant això perquè el que ens fa veure és que a l'estat espanyol i a Catalunya ja existia un teixit associatiu suficientment potent com per acceptar aquestes idees molt més abans del que sembla. Aquí ens hauríem d'entendre que Pi Margall, aquest federalista, era traductor de Proudhon, aquest primer pensador filòsof que es declara anarquista. Hem d'entendre també, perdó, vull dir que em semblava... hem d'entendre també en aquest moment que l'anarquisme és federalisme, republicanisme, és espiritisme, és maçoneria, són espais de sociabilitats compartits que generen aquesta espurna que poc després serà l'anarquisme. Sí, efectivament, és que m'ha semblat molt interessant això que deies, ostres, que ve convidat per als republicans, perquè efectivament, a l'hora abans has preguntat, ostres, esteu d'acord, no esteu d'acord? Sí, clar, però em sembla molt interessant també anar a veure això, aquesta mena de precedents que hi ha al darrere, no? I, ostres, abans això, una cosa com que quan comencen a identificar-se a si mateixos com a lliurepensadors, això és l'any 67, que hi ha un moment donat en què un almanaque, que crec que diuen que hi ha Sunyer i Capdevila, hi ha Monturiol, hi ha Cerdà i companyia, que comencen dient «Somos pensadores libres, creemos no sé què, no sé quantos». Hi ha tota aquesta mena de cercle anterior i fins i tot el centre anterior, diguem-ne, als federals empordanesos, que això també és una mena de pòsit, d'alguna manera, ja molt revolucionari. Tenim, jo què sé, tenim una Abdó Terrades amb la seva tasca i amb una cosa tan, en el fons, tan icònica com aquella cançó que ell compon de la campana, que és una cançó ultrarevolucionària i és anterior a tot això, em sembla molt xulo. I allà hi ha moltes coses ja, i jo què sé, abans de començar, diguem-ne, a veure la pel·lícula i tal, que m'ha semblat magnífica i que suposo que aniré dient coses perquè hi ha alguna cosa al voltant d'aquesta qüestió del rellotge i aquest tic-tac constant que, aprofitant que jo soc de filosofia, diguem-ne, m'agradaria també comentar alguna cosa més endavant. Però en tot cas aquí ja és molta cosa, no? I, ostres, hi pensava amb el Dios de Sunyer i Capdevila, aquesta mena d'ateisme que ja es fa explícit a les Corts i es fa explícit en un llibre. Ja hi ha moltes coses aquí abans de començar. Per exemple, el Dios de Sunyer i Capdevila ja és una porta d'entrada, abans comentaves que Pi Margall ja havia traduït, el Dios de Sunyer i Capdevila és una entrada a l'obra de Feuerbach, una entrada a aquesta mena d'ateisme modern que s'estava començant a coure a Alemanya, que s'estava començant a coure a altres llocs del món. En el fons és una entrada a filosofia supercontemporània que està arribant a Catalunya de la mà d'aquesta gent. I de fet, la major part de corrents més innovadors, l'anarquisme en serà un, però també seran moltes altres coses, arriben de la mà d'aquesta gent. La contemporaneïtat filosòfica arriba de la mà sempre d'aquesta gent. I això es cristal·litza, per fer una mica d'abans, al 1870, amb aquest congrés obrer que tu has anomenat així de passada, i que en bona part, diguéssim, recull, si vas mirant el llistat de gent que participa, moltíssima de la gent que heu citat així de passada. O sigui, que aquest punt compartim que és un punt, diguéssim, un punt i seguit però important, o és una cosa més? És el moment en què apareix això, la Federació Regional Espanyola, que
que és l'ingrés directament dintre de la internacional. Com veuríem aquest moment? Que és el moment en què l'anarquisme, l'ateisme, però també el cooperativisme i tots els ismes, menys el ciclisme, en aquell moment encara no ha arribat, tot i que arribarà. És important veure també molta part dels esports arribaran de la mà dels anarquistes i d'altres sectors avançats. Tot això cristal·litza aquest 1870. Què passa aquí a Barcelona? Doncs passen moltes coses, com sempre. És un moment en el qual, seguint el que deia l'Alba i el que pregunta el Jordi, d'un fervent anticlericalisme. Abans parlàvem també de Darwin, recordem-nos tots de l'etiqueta d'Anís del Mono amb Darwin a la portada. Però és un moment, per exemple, que 2 anys després, el 1872-73, es fa la Primera República amb una seu de la Primera Internacional que es situa a la plaça Sant Felip Neri de Barcelona. És un moment, a més, en el qual apareixeran personatges com Josep Llunes i Pujals, que serà gran defensor de l'anarcocol·lectivisme, perquè principalment Catalunya, a diferència d'Andalusia, que era per on algunes historiadores com Gloria Espigado, catedràtica a la Universitat de Cadis, ha assenyalat que les idees anarquistes arriben gràcies al fourierisme que arriba a Cadis a través de la traducció d'obres, d'obres de molt diversa índole, des de Saint-Simon a Fourier, a Owen, etc. Arriben a Cadis i a Andalusia tenim l'anarcocomunisme, que un dels màxims defensors, juntament amb Enrico Malatesta, és Kropotkin. A Catalunya, a diferència d'aquest anarcocomunisme, potser una mica posterior, però també molt bé organitzat, tindrem l'anarcocol·lectivisme que descendeix de manera directa de les idees de Bakunin i que el màxim representant d'aquestes idees a Catalunya serà un dels pares de l'anarquisme, d'aquesta primera generació de l'anarquisme, que serà Josep Llunes i Pujals, que no parlaré d'ell perquè el màxim expert és el Jordi Martí, que va fer la tesi sobre ell i que recentment va publicar la seva biografia. Un representant, Josep Llunes, que té una revista que es diu La Tramuntana, que és una revista únicament en català. I sensacional. De fet, una de les coses interessants que també passa quan estàvem començant a parlar d'això, de quin seria l'abast temporal, també és interessant la qüestió de la llengua. Com tenim una revista com La Tramuntana, que és íntegrament en català, de fet, adopta aquest nom de Tramuntana, que d'alguna manera també ens remet a aquest substrat empordanès, fins i tot entenc, és una revista divertidíssima, és supercatxonda i plena de xistos molt bons. Però en tot cas, com aquest ús del català s'anirà abandonant progressivament per, suposo, factors d'índole diversa. Suposo que en bona part també s'explica per l'apropiació del catalanisme per certa part de la intel·lectualitat catalana. M'imagino, jo què sé, una cosa com la tradició catalana de Torres i Bages i companyia, que acaba d'alguna manera desviant el catalanisme cap aquí i no cap a altres bandes. No sé com ho veus. Formes part de la xerrada? Sí, clar, jo no havia de respondre perquè teòricament hi havia de preguntar. Coincideixo molt amb el que dius i afegint el que esteu dient hi ha una cosa que jo crec que és molt interessant perquè a mi m'agrada molt la pel·lícula, m'agrada molt l'estètica de la pel·lícula, però sí que és veritat que l'anarquisme que es produeix aquí utilitza una cosa que aquí no apareix en cap moment, que és això que acabes de dir ara, és a dir, l'humor. L'humor molt bèstia, no és un humor només allò de riure una miqueta, és enfotre-se'n fins al final de qui mana, perquè l'única forma d'enfrontar-se a qui mana és aquesta, no? I això m'agradaria precisament preguntar a tu, que vens del món de la filosofia, si això, diguéssim, té algun tipus de precedent aquí o bé és una aportació que apareix de cop, no? És a dir, aquest enfotre-se'n de qui mana però fins a l'extrem és una característica de tot aquest anarcocol·lectivista que es produeix entre els 70 i els 80, al 81 ja la cosa continua però ja comença a arribar tot l'anarcocomunisme, no sé. M'agrada molt que em facis aquesta pregunta, com diríem. Ostres, doncs mira, jo crec que ve de més enrere segur. Com a tall d'exemple, abans he citat Abdó Terrades en un moment així donat. Abdó Terrades té una mena d'obra de teatre humorística que es diu Lo Rei Micó, que és una mena de farsa molt carnavalesca, d'una mena de monarquia estranya, però sembla ser que aquest personatge està, no sé si us sona, sí, està inspirat en un personatge real.
El rei Mico Mico, que efectivament que es veu que era un senyor una mica peculiar, que va acabar sent una mena de pràcticament ermità, que se'n van a viure una mena de refugi a dalt de la muntanya, com just a la frontera amb França, però que en tot cas sembla que organitzaven fins i tot micomiconades, d'alguna manera, com grans farses, en el fons enrient-se'n de l'autoritat. Jo dic que d'alguna manera, ostres, aquesta manera d'afrontar-se a l'autoritat mitjançant l'humor, jo crec que ve de molt enrere. Suposo que encara ho fem, no ho sé, però sí, és una bona cosa, jo crec que ve de molt enrere. I en el teu cas, que a més coneixes bastant a fons la tradició també llibertària i d'altres corrents de pensament, segurament del mateix moment, per exemple, italians o napolitans. Això també s'utilitza, és una cosa estesa o no? Ho dic perquè potser és que realment això és una cosa mediterrània, no? I en canvi amb la banda de Suïssa la cosa és molt més d'una altra manera. En tot cas, aquí no hi ha humor, és veritat. No, perquè l'estètica de la pel·lícula és molt diferent, però sí que l'humor és constant. Aquestes sàtires contra el món clerical, per exemple, seran constants, ple de vinyetes totes les revistes i publicacions. A Itàlia també passa. Jo que vaig estar remenant els arxius napolitans per la tesis doctoral, clar, tot està ple de les mateixes capçaleres, semblen com molt repetitives. Aquesta capçalera, per exemple, d'una persona bufant els mals de la societat i que aquests mals de la societat siguin representats per la cúria papal, com a la Tramuntana o el vendaval a Vilanova, són constants. Aquesta pel·lícula, l'humor no és la característica, però bueno. Però, ostres, a nivell estètic m'ha entusiasmat, vull dir, ja sé que parlem d'anarquisme a Catalunya, però és que a nivell estètic m'ha entusiasmat tota aquesta mena de metàfora del rellotge tota l'estona. Bueno, metàfora no, vull dir, directament. Tot aquest ús del rellotge, que és l'eina d'opressió, i és allò que estan fabricant, i és aquesta mena de pràcticament mecanització absoluta del treball que se'ls exigeix als treballadors, etc. Ostres, i això, vull dir, aquesta mena de mecanització completa del cos, que és una cosa que ha anat increixent gairebé, aquesta mena de tirania del rellotge ha anat increixent, però m'ha fet pensar quan la veia, aquesta tradició suïssa de fer rellotges que segles enrere tenien, hi havia un personatge molt peculiar, estem parlant del segle XVII, és un personatge molt peculiar i molt interessant a nivell filosòfic, que es diu Jacques Dreux, que és un senyor que va intentar crear tot de ninos automatitzats utilitzant mecanisme de rellotges, ell era rellotger. De fet, la seva empresa de rellotges encara existeix avui, no sé exactament d'on de Suïssa és, però és un senyor que fabricava rellotges i que tenia l'objectiu de crear rèpliques humanes amb rellotgeria. De fet, va arribar a crear una mena de nino que tocava la flauta, però tocava la flauta no simplement com emetent so de tal manera, sinó reproduint l'estructura completa del cos humà. I n'hi havia un altre que escrivia, i n'hi havia un altre que dibuixava. Hi havia aquest intent de reproduir fins i tot la racionalitat d'aquesta manera. Ostres, i aquesta mena de múltiples jocs amb els rellotges m'ha semblat genial, i tot el tic-tac tota l'estona m'ha semblat genial de la pel·li. Enllaçant amb el que dius, aquí està el ludisme. Total. Aquesta idea de que les màquines i la producció traurà la feina a molta gent i a Catalunya principalment, en altres espais també, però a Catalunya principalment està tot aquest moviment que es diu ludisme, que el que fa és destruir les màquines i que els treballadors es revolucionen per destruir aquell element que havia de treure els llocs de treball en un moment de revolució industrial o de segona revolució industrial. Clar, i és una eina d'opressió, em sembla superinteressant com ho han jugat, això. Sí. Hem situat diverses coses, però hem parlat del republicanisme, hem parlat de l'ateisme, però sobretot de l'anticlericalisme també com a construcció política. Hem parlat, evidentment, del moviment obrer, que té diverses formes. No hem parlat directament del sindicalisme, però hem parlat d'això del 1870, de la construcció de la Internacional. Sí, del ludisme, que aquí es deia antimaquinisme, perquè la paraula aquesta va vindre de fora, els amics de Lut, però que Lut aquí va arribar no sé quan, tu ho deus saber, però segurament no en aquell moment, i tot això conflueix amb aquest 1870, que evidentment és una suma de coses i el que vulguis. Però això té una durada precisament temporal curta. Si el 1868 hi ha la Revolució de Setembre, al 1870 hi ha precisament la Constitució de la Internacional, al 1873 hi ha la República i l'aixecament del COI, però el 74, diguéssim, això s'acaba. Què passa en aquest moment? És a dir, tota aquesta cosa que està explotant, què passa amb tota aquesta gent i tot aquest munt de moviments que existeixen?
Pues has explicat, crec que una mica tot, no? A 1868, la Revolució de Setembre, coneguda com la Gloriosa, per mi la revolució contemporània que dona pas a l'estat espanyol a la contemporaneïtat, una revolució que porta al matrimoni civil, que porta al cementiri civil, que porta molts elements característics de la nostra societat actual, però fundats amb la Constitució del 69, arriba el 1870, se constitueix l'Aliança. És molt interessant perquè hem d'entendre, faig un parèntesis, jo soc molt de parèntesis, però Kropotkin arriba a l'estat espanyol perquè a Suïssa, en aquest mateix període dels anys 70, es troba a Severiano Albarracín, que és un home que mor justament l'any que ve Kropotkin aquí, però que té contactes amb un altre anarquista internacionalista, que és Vicente García Viñas, un metge de Màlaga, que arriba, també està al Congrés de Berna, que aquí ha sortit també, i que provoca que Kropotkin, amb 36 anys, arribi a l'estat espanyol per consultar i veure què és el que estava passant a l'estat espanyol i a Catalunya, que semblava que tothom parlava a Europa. Per tant, la teva pregunta és que el que no interessava era aquestes idees federalistes que s'estaven instaurant arran sobretot de la Gloriosa i sobretot, evidentment, amb la Primera República. El que sembla és que la Primera República no va fracassar i, per tant, les idees lliurepensadores anarquistes federals per aquest motiu, sinó sobretot per al cas català. Sembla que el cas català i la potència de Barcelona va ser la que va fer que la Primera República fracassés i amb ella totes les idees federalistes, etc. Nosaltres ara amb el Jordi Roca vam reeditar un llibre que és gratuït, que està per internet, que és les memòries de Miguel Sugranyes. Miguel Sugranyes va ser alcalde de Barcelona durant la Primera República i fa tot un memorial, tota una autobiografia d'aquest període. I ens explica per què van fracassar aquestes idees i per què es va il·legalitzar l'anarquisme a Catalunya just acabar la Primera República, perquè es va fer fora els internacionalistes d'aquesta seu de Barcelona de la Primera Internacional. I això ho lligo amb la samarreta que porto avui, que és la revolució del petroli, que no va ser... on va participar Severiano Albarracín, que no sembla que fos una revolució anarquista, malgrat hi participessin anarquistes, però sí que podem veure aquestes idees més llibertàries en la revolució, per exemple, del cantó de Cartagena. Si ens anem a Cartagena, veiem que aquest mateix any, 1873, hi ha una revolució d'un intent de proclama d'un espai federal dins d'aquesta idea del federalisme del segle XIX. Sí, efectivament. També m'ha agradat molt com has començat d'això, dient, ostres, penetren moltes idees, és que en penetren moltes, no? I el fracàs és també relatiu, les idees també queden i permaneixen, i fins i tot en aquesta mena de cercles lliurepensadors més amplis, aquesta mena d'idees tindran el seu pòsit, tindran les seves revistes, tindran les seves maneres de comunicar-se. De fet, a principis de la dècada dels anys 70 és que passa tot, passen moltes coses. Surt l'origen de l'home, de Darwin. Abans s'ha sortit Darwin ja... Jo sempre ho escombro tot cap a casa i sempre ho escombro tot cap a Darwin i cap a l'evolució i cap a tot això. De fet, el suport mutu és una obra sensacional perquè també suposa una alternativa i perquè és un diàleg també amb Darwin. Però surt l'origen de l'home, que això canvia moltes coses. A nivell intel·lectual canvien moltes coses. Perquè estem posant de manifest una continuïtat, perquè estem apartant de la taula intel·lectual, Déu, també arriba al món, en aquesta dècada també comença a arribar a l'espiritisme cardaquià, etc. T'he pogut aturar un moment perquè vol dir que ara que estàs aquí dintre, tu mateixa, que és l'expecialista, sobretot aquí dalt, l'Alba és traductor del suport mutu, l'anarquisme té com a dos moments, que un primer moment és precisament la reivindicació de Darwin, però automàticament després hi ha un atac des de l'anarquisme mateix contra Darwin
pel fet de que Darwin situa al centre de tot la competitivitat, la competència, i aquest llibre de Kropotkin és utilitzat, diguéssim, no és que siguin antidarwinistes en plan de que no hi ha evolució, no, però l'evolució central no és una altra cosa, que és el que explica Kropotkin aquí. Pots allargar també això? Sí, efectivament, de fet és una qüestió relativament complicada, perquè de fet a vegades hi ha aquesta idea de la contraposició entre Darwin i Kropotkin, que no és ben bé així. M'ha agradat molt com ho has expressat, aquests dos moments. Dos moments perquè en un primer moment sembla que t'hagis d'agafar Darwin com qui s'agafa a un ferro roent, perquè és una manera d'articular un discurs antireligiós. És una manera d'articular un discurs antireligiós, en el fons molt fàcil. Podem explicar la vida sense haver de recórrer a res religiós. Això, efectivament, té aquesta lectura. Però ja em sembla que Anselmo Lorenzo, molt abans que Kropotkin, ja hi ha un moment donat en un article que ja comenta que, ostres, però no tot és lluita per la supervivència, no tot és competència. Aleshores arriba el suport mutu, que ja venia d'uns articles anteriors, i Kropotkin posa de manifest que fins i tot Darwin es fa a vegades un embolic a l'hora de tractar fins a quin punt només és lluita, fins a quin punt només és competència. I ell apunta a la introducció que Darwin tot sovint es contradiu quan tracta aquesta qüestió. En el fons el que fan, sobretot el que fa Kropotkin i en el que farà en aquest segon moment serà oposar-se a lectures de tipus Huxley, de tipus Herbert Spencer, de tipus Spencer de Darwin. Lectures que allargaran excessivament Darwin cap al sector social i que en veuran una traducció econòmica i una traducció política, que aquesta sí que resulta completament inacceptable als cercles anarquistes. I, evidentment, això s'acaba amb el cop d'estat de Pavia i el Serrano i tota la gent aquesta. No és que s'acabi perquè això roman, evidentment, però haurem d'esperar el 1881 quan, a través d'un canvi de govern i una liberalització, és a dir, liberalització vol dir que quan escrius un text públic no et tanquen a la presó per això, directament aquesta és la liberalització que hi ha, la cosa canvia. I el 1881 apareix la Federació de Treballadors de la Regió Espanyola. Evidentment, per arribar fins aquí, que serà una altra vegada una gran explosió, en aquest cas anarquista i sindical, és ben curiós perquè el 1881 tots aquests que heu vist aquí, bueno, tots aquests no, és a dir, tots aquells que representaven aquests que heu vist aquí no han desaparegut, però estan en vores molt baixes. I aquí es construeix una organització sindical que és anarquista i que, tot i que sigui Federació de Treballadors de la Regió Espanyola, quan se diu regió es parla perquè és la part del tot, que és la internacional, no té referent internacional perquè la internacional com a tal ja no existeix, ha petat, no? Què ha passat aquí? Què hi ha hagut aquí al mig? A Catalunya o a nivell internacional? A Catalunya i a nivell internacional, no? Comença tu. Aquí està la primera il·legalització, on el qual molta de la gent marxa a viure a Lisboa, marxa a viure, crec que l'anarquisme portuguès és el gran referent en aquest període, és tothom exiliat allà o exiliat a Londres principalment, es comença a organitzar i aquí, jo no sé si m'estàs preguntant aquesta qüestió, però aquí es comença a organitzar un moviment anarquista clandestí que principalment es comença a organitzar a la zona anarcocomunista, ara ja sí, deixem de banda l'anarcocol·lectivisme, que comença a transicionar Catalunya cap a l'anarcocomunisme, però Andalusia principalment és quan s'organitza aquesta segona federació, de manera absolutament clandestina. I apareixen organitzacions, el 82 a Jerez, per exemple, de la Frontera, no venim a parlar d'Andalusia, però a Jerez de la Frontera s'organitza aquest primer assetjament policial cap a una organització que s'anomena la Mano Negra perquè se suposa que troben uns estatuts que no existeixen i que Clara Elida, que va treballar principalment aquest fet, troben uns estatuts que no existeixen però que els culpabilitzen de tenir una organització clandestina vinculada a la Internacional o a la FRE. Aquesta organització de Jerez de la Frontera acaba amb empresonats durant 20 anys pràcticament, uns fets a Jerez de la Frontera que es repetiran en 1892. La gent torna a sortir al carrer per intentar fer fora la gent que estava a la presó,
torna a haver una revolució, torna a haver una represàlia contra tota aquesta gent i finalment és un procés judicial que s'allarga fins al començament del segle XX. No? La persecució cap a les idees llibertàries, que després parlarem del procés de Montjuïc, seran constant a partir d'aquesta època. A partir de l'època dels 80, quan l'anarquisme transita també a una part més violenta, a un anarquisme més de la propaganda por el hecho, i que fins i tot Kropotkin defensarà. Kropotkin hi ha un moment determinat que deriva de la propaganda de l'anarcocomunisme a un moment que recolzarà fins i tot l'assassinat d'Alejandro II, del tsar de Rússia, i que acabarà transitant per un segon moment a l'anarquisme sin adjetivos de Tàrrida i del Mármol. És a dir, és un període en el qual el conglomerat d'idees anarquistes, també a Catalunya i principalment a Catalunya, perquè aquesta idea de l'anarquisme sin adjetivos d'ell, que el que volia era aglutinar o que aquests anarcocomunistes i aquests anarcocol·lectivistes no es barallessin, aquesta idea també serà després secundada per Kropotkin, que durant un període de la seva vida va recolzar aquest anarquisme sense adjectius. Precisament Tàrrida, és que m'ha agradat molt que respondessis. Tàrrida és un personatge tan interessant. No sé si se n'ha fet algun estudi o alguna cosa. La Dolors Marín està fent un, però encara no l'ha publicat. Això és inèdit, no es pot dir. D'acord. Doncs és que és un personatge tan interessant. El tema de l'anarquisme sense adjectius és crucial per entendre-ho. També és molt interessant tota la seva lectura del materialisme, també en relació a una cosa com aquesta, com la de la pel·lícula. I en un moment donat, ell debat en un moment donat amb uns espiritistes, efectivament, des de la revista La Luz, debat amb uns espiritistes del Faro de l'Espiritisme, no, alguna cosa així, del Faro de l'Espiritisme, alguna cosa per l'estil. I tenen un debat que es porta com en 4 o 5 números de revistes, en què ell defensa un materialisme molt ben articulat, en què ell fins i tot defensa una mena de fisicalisme del cervell i arriba a comparar el funcionament del cervell amb un telègraf. Per tant, de nou, ambivalències estranyes en relació a la tècnica. I, de fet, també hi ha una cosa molt curiosa de Tàrrida, aprofito per dir-ho, perquè crec que també surt en aquests articles, que és que, efectivament, l'anticlericalisme és una idea molt potent, però a vegades dona la sensació que deixa com orfe d'explicació, que deixa com orfe de consol, d'alguna manera. I són interessants els intents que es fan des de certa part intel·lectual de l'anticlericalisme de donar resposta a aquesta falta de consol. I Tàrrida té un text molt curiós en què intenta argumentar que és possible trobar consol a la qüestió de la vida més enllà de la mort en una simple immortalitat molecular. No, els nostres àtoms, les nostres molècules sobreviuran a la nostra pròpia vida i sempre permaneixeran. I per tant no ens hem de preocupar, tot és un i és com molt hippie. Però és molt interessant aquesta mena d'intent de donar respostes. I de fet la resposta de Tàrrida, aquesta mena de resposta positiva d'alguna manera a la qüestió de l'anticlericalisme serà una entre d'altres. Fora del món anarquista, per exemple, Pompeu Gener farà una cosa similar en relació a una mena de també consol en el record, una cosa similar. És una qüestió molt interessant, com es troben amb la necessitat de donar resposta a això també. Hem passat i hem transitat per uns anys, però fixeu-vos que hi ha una cosa que roman i es manté al nostre propi discurs, que al confrontar-se amb la realitat d'aquell moment peta completament. I vaig a explicar-ho. Aquí l'absoluta majoria de les persones que treballen dintre d'aquestes fàbriques són dones. Certament. Dintre dels països catalans hi ha una quantitat immensa de dones que participen dintre dels moviments llibertaris i dintre del moviment anarquista i anarcosindicalista. Tot i així, quan us han posat a parlar de les persones referencials des del 1868 fins al 1881 que hem arribat, les dones no han aparegut en cap dels nostres discursos. Què passa realment durant aquests 20 anys? Realment hi ha dones que accedeixen a l'àgora pública i passen a participar-hi, o bé es manté senzillament una participació, diguéssim, des del darrere, sense una presència pública o sense una participació evident. És a dir, a banda que puguem fer una rascada per acabar de veure qui hi havia en aquests anys 80,
i ens hem d'esforçar d'una forma molt més intensa per tal d'extreure tothom que hi era, a vegades fins i tot sense construir discurs públic. Efectivament, em sembla també una cosa molt interessant a treure la llum. A l'àgora pública n'hi ha personatges com la Teresa Claramunt, hi ha personatges com la Teresa Manyer, que ja suposo que ara en parlaràs una mica. També hi ha la família Montseny, també, això serà més endavant. Per tant, sí que hi ha dones. Les dones estan en el moviment anarquista i estan en altres moviments annexes, d'alguna manera. Ha estat sortint l'espiritisme, hi haurà dones que estaran en el món espiritista amb un paper relativament preponderant, com l'Amàlia Domingo. Hi haurà dones que estaran en el món del republicanisme, l'Àngeles López de Ayala, que són personatges que en el fons també són molt bel·ligerants, molt radicals, també seran personatges molt interessants. És curiós, però, que la major part de dones, per lo que jo he anat veient i també llegint l'obra de la Dolors Marín, per exemple, la major part de dones acaben més que en aquest sector, diguem-ne, més ateu, més filosòfic, més intel·lectualista, acaben molt sovint en el món espiritista, en el món teòsof, en aquesta mena de mons. També suposo perquè, de fet, l'espiritisme també suposa una forma de que les dones entrin a l'àgora, d'alguna manera, que et prenguin una veu pròpia. És una font d'espiritualitat en què eliminem l'intermediari, que és el sacerdot, que és necessàriament home, si més no en el catolicisme, etc. No, al contrari, de fet, la dona es considera fins i tot més ben dotada. Que això no amagui un pòsit molt clar, en el fons, fins i tot de masclisme directament per una qüestió d'associacions vagues de dona, sentimentalitat, espiritualitat, etc., que possiblement també hi són, seria una altra qüestió. Però en tot cas, les dones tenen un espai allà i això dona tribuna a un personatge com l'Amàlia Domingo, que publica una barbaritat de llibres, una barbaritat d'articles, etc. I de fet que encara avui fa conferències. No sé, és molt divertit si busqueu Amàlia Domingo, és molt divertit perquè al YouTube surten conferències de l'Amàlia Domingo des del més enllà. Fa molta gràcia. Però en tot cas sí que és interessant. El que també em sembla que l'espiritisme té una relació peculiar amb la qüestió de l'anarquisme, perquè en el fons també és una mena de perspectiva més resignada al voltant de les condicions vitals de l'obrer. És una perspectiva una mica més resignada, no sé com ho veieu. A mi l'Amàlia Domingo Soler és una de les persones que penso més oblidades de casa nostra, perquè és una persona que va escriure moltíssim. Penso que es necessita, nosaltres a la col·lecció Lliure Pensaments és un dels noms que estan sobre la taula de fer una antologia de textos seus perquè és una persona cabdal. El que passa és que jo sí que crec que dins de l'anarquisme, com dins de totes les ideologies, les dones van ser molt menyspreades. Sobretot fins que no van arribar a aquesta segona generació d'anarquistes en els quals estava Teresa Claramunt i Teresa Manyer. Però en la generació de Llunes, Anselmo Lorenzo, etc., no hi van ser. I sempre m'agrada llegir, quan es parla d'aquest tema, un fragment molt breu d'un diari argentí, anarcocomunista, que es diu La Voz de la Mujer, que es va publicar únicament per dones a Buenos Aires, totes anarquistes, es publicaven textos de Teresa Manyer, perquè en aquests darrers anys del segle XIX, i els anys 80 del segle XIX, la transnacionalització, que és el concepte que es fa historiogràficament ara servir, de les idees, de l'anarquisme a través de la premsa era cabdal. Abans parlàvem que les idees anarquistes, i totes les idees, viatjaven de banda a banda de l'oceà amb un ritme frenètic, o a la Xina fins i tot, la revista Blanca havia arribat a la Xina. Us llegiré un fragment per evidenciar d'alguna manera aquesta idea que les anarquistes també estaven cansades de que els anarquistes les menyspreessin. Y el fragment diu: «Es preciso, señores cangrejos, y no anarquistas, como malos llamáis, pues de tales tenéis tanto como nosotros de frailes, es preciso que sepáis de una vez que esta máquina de vuestros placeres, este lindo molde que vosotros corrompéis, esta sufre dolores de humanidad. Esta está cansada ya y está hastiada de ser un cero a vuestro lado. Es preciso, falsos anarquistas, que comprendáis una vez por todas que nuestra misión no se reduce a criar a vuestros hijos y lavaros la roña,
que nosotras también tenemos derecho a emanciparnos y ser libres de toda clase de tutelaje, ya sea social, econòmico o marital. I això és un text que es crea al finals del segle XIX. Sembla que quan les anarquistes aquestes van fer aquesta editorial, la bústia de la voz de la mujer es va omplir de cartes d'anarquistes que deien que ells sí que volien la seva emancipació. I llavors elles van fer una segona editorial per dir no nos referíamos a todos los anarquistas, sino a todos los anarquistas cangrejos de la idea, no? I reafirmaven aquesta idea de que la majoria d'anarquistes pensaven en l'emancipació de l'home i quan arribés aquesta emancipació emanciparien a les dones. I fins i tot Teresa Mañé, en els seus primers discursos, parla en aquest sentit. Hem d'empujar a los hombres a la revolució. Empujar vol dir posar-se darrere i no? Per tant, també l'anarquisme va menysprear les dones en totes les seves manifestacions. Per exemple, al procés de Montjuïc només va haver una acusada, que va ser Teresa Claramunt, amb 4.000 processats, o més de 4.000 processats. Teresa Mañé no, perquè era mare i, evidentment, se donava prioritat a la maternitat abans de la culpabilitat de ser anarquista, de ser una de les grans anarquistes que havia fet conferències amb Pere Esteve, amb Anselmo Lorenzo, amb Tarrida del Mármol, etc. Sí, i em sembla molt interessant aquest text que has llegit perquè de fet recordo un text pràcticament idèntic de l'any 36 de Mujeres Libres, que era expressat pràcticament en aquests termes de falsos anarquistes, de tal i de qual. Per tant, bé, hi ha coses que han progressat o si han progressat han sigut molt a poc, fins i tot en el moviment anarquista, que se suposava que tenia una major consciència del tema, però era idèntic, no coneixia aquest text, però era els mateixos termes. Just final del 19, estàs passant als anys 30, anem al lloc on estàvem, que era el 1881, i en aquest moment en concret heu localitzat quan hi ha dones o homes que precisament parlen del patriarcat i que aquest és un dels combats que cal establir des del moviment anarquista. No, si tens any, però vull dir, més o menys, en quin moment se produeix això? És a dir, està clar que no es produeix al 70 ni al 68, però s'acabarà produint en un determinant, no? Al 73, per exemple, és la primera vegada que es proposa que les nenes participin en una escola a l'Ateneu Català de classe obrera, tot i que no s'arriba a produir perquè el cop d'estat després. Però quan hi ha un moment en què ja no és només que apareix un article, sinó que el moviment, diguéssim, deixa de ser absolutament patriarcal. Evidentment no deixa de ser perquè als 30 continuava, als 70 també i avui també. Però és a dir, quan se produeix aquest moment en què hi ha una aparició? Sota el meu punt de vista, hi ha diferents períodes. Si analitzem els diferents congressos de la Internacional o de l'Aliança, observem com sempre hi ha un interès, sobretot des del moviment anarquista, per introduir les dones al procés emancipatori. Llunes parla en diferents textos sobre la importància de l'emancipació de la dona i que les dones hi participin en tot el procés revolucionari. En el primer certamen socialista de Reus del 1885 hi ha diferents textos on es parla de l'emancipació de la dona, però jo, sota el meu punt de vista, no hem d'arribar als finals dels 80 per veure com les dones comencen a participar. Comencen a participar de dues maneres molt diferents. Per una banda està Teresa Mañé, que és una intel·lectual que escriu i fa pedagogia a través de la premsa i del món intel·lectual. I per una altra banda està Teresa Claramunt, representant d'aquest moviment molt més associatiu de participació a través de la fàbrica, a través del col·lectiu. I faran diferents entitats, a Gràcia, a València, etc., on només dones hi participen del moviment llibertari. En el cas de Teresa Mañé, l'any 1889, el segon certamen socialista de Barcelona publica un text per al qual serà premiada amb un Excelsis que es diu L'amor libre, un text que serà publicat l'any 1904 a Montevideo, on ja les dones situades com a anarquistes començaran a parlar des d'elles mateixes de la importància d'emancipar-se i participar en el moviment revolucionari juntament amb els homes. Després apareixeran dones com Emma Goldman, que tu has treballat i que és un personatge internacional que parlarà principalment, a diferència de les altres, de la sexualitat. O parlarà sobretot de la sexualitat des d'un punt de vista molt més lliure.
Certament, sí, sí, sí. Però aquí a Catalunya també passen coses similars. De fet, en el fons també hi ha un moviment neomalthusià també interessant a Catalunya cap als anys 90, diria, del segle XIX, que ja comencen a no només a entendre que cal posar sobre la taula un cert control de la natalitat per tal d'evitar que famílies amb quantitat excessiva de fills, per tal de... I la misèria que això suposa, i l'astre, aquesta mena de discurs que es feia, del lastre que suposa per als obrers tenir una família carregada de fills que s'ha de mantenir, per tant no pots tal i qual, sinó també des d'una perspectiva més revolucionària. No recordo ben bé l'any que és, que Lluís Bulfi publica un pamflet que es diu Huelga de vientres, que entén, Lluís Bulfi em sembla que es deia, que entén que és important deixar de produir soldats i deixar de produir obrers. Per tant, aquí a Catalunya també passen coses, també es posen a l'abast mètodes anticonceptius, també es practiquen avortaments, etc. La Goldman serà molt més explícita sempre, de fet va acabar empresonada, entre d'altres, aquests recorreguts tan tràgics de molts anarquistes que passen a la presó un percentatge significatiu, molt significatiu de les seves vides. La Goldman serà una d'elles i una de les raons també serà arran de la seva activitat, no diré antinatalista, però de la seva activitat al voltant de la qüestió de la sexualitat. Però sí, això arriba una mica aquí, una miqueta descafeinat, una mica d'alguna manera, tota la qüestió de l'amor lliure. Hi ha moltes discussions entorn a aquest tema, perquè no totes eren antinatalistes, molts consideraven que havien de ser tot el contrari, com amb la idea de portar obrers al món que fossin capaços de fer la revolució. És a dir, no tothom era partidari d'aquesta qüestió. Hi ha alguns textos, evidentment, d'aquestes primeres feministes, si els llegíssim de la nostra lògica presentista, discutiríem sobre la seva validesa feminista o no, però en aquest període eren absolutament revolucionaris. El paper de la dona en aquest període era molt esclau de la lògica patriarcal. Són les 9 de la nit, jo m'ho passo aquí fins a les 3 o les 4 perquè tot i que demà tinc de treballar m'interessa moltíssim tot el que estan dient, però també hem dit que hi hauria una possibilitat de participació que crec que estaria bé que fos ara. Potser, és a dir, si algú vol intervenir, parlar, agafar el micro i tot això. El que passa que des d'aquí dalt, com que tenim això dels focus, no es veu res. No sé, igual no hi ha ningú. Vull dir que si poguéssim obrir el llum potser mos aclariria una mica més. Bé, en tot cas, arribat a aquest punt del moment històric, teniu alguna pregunta que vulgueu fer? Intervenció? No cal preguntar res perquè tothom pot... Doncs jo us demanaria un últim... Endavant, Iñaki, allà en micro. Si no, aquest aquí funciona. Hola, ara. Bueno, a mi la pel·lícula m'ha deixat una mica estrany, no sé, m'han agradat detalls. Bueno, una curiositat, el tema de l'hora oficial, per exemple, a Chiapas, tots sabien que hi havia l'hora de Déu, que l'entenen com l'hora natural, i l'hora del govern. I aquí, però el tema era el mateix. El govern imposa, bueno, aquí en aquest cas la fàbrica, imposa un horari que en contra. O sigui, les disputes per l'horari encara avui en dia en parts del món existeixen. I al nostre país, bueno, el canvi d'hora, en fi, és un exemple d'aquesta intervenció de l'Estat, fins i tot sobre la natura. M'ha encantat que no fan assemblea, sinó l'horari de treball, comenten les coses, voten i tot passa així
aquesta naturalitat, no? En la que fan coses molt importants. No? Aquesta jo l'he viscuda també. Bueno, jo m'agradaria insistir en un fet que és l'oblit del pensament i la història anarquista a Catalunya. Jo l'he viscut estudiant i jo crec que ara, per fi, s'estan produint estudis i un intent des de lo institucional, com sempre, de fer-se seu una història que no és seva, que fins i tot va en contra seu. Jo sé que és difícil reconèixer a l'hora que admetre, jo què sé, que el Puig Antic, a part de que el van matar, atracava bancs per fer la revolució i això no queda tan bé com a demòcrata, per exemple. Però aquesta reivindicació constant des del moviment anarquista i des de lo institucional. Però sí em sembla molt important insistir, no sé si des del començament, que a la història de Catalunya el paper importantíssim i central del moviment anarquista. Perquè això mai, o sigui, sembla que aquí la tradició religiosa pesa més que la tradició institucional, que el seny i que tot això, i tu agafes la història de Catalunya des de fa uns quants segles i és més rebel que no pas. I això em molesta molt, i més en una situació actual. Per això valoro molt el treball vostre. Nosaltres ho fem al Raval, amb una col·lecció d'històries del Raval, però ara quan parlàveu de les ludites, nosaltres vam cremar una fàbrica perquè les màquines mataven els nens. A part de treure feina, i mataven perquè eren superperilloses i feien vagues fins que va arribar un moment que la van cremar les pròpies dones, les treballadores, com símbol de la maldat. I és al carrer Riereta, que encara avui, i que ara està ple de pisos turístics, i passes per allà i dius, hòstia, fa 100 anys aquí estava aquesta fàbrica. Aleshores, reivindicar aquest reconeixement d'un fet real, que és que la història aquí ha sigut així, irreverent, l'humor, l'anticlerical, o sigui, contra tota autoritat, una història d'un poble rebel, i em molesta molt quan es fa aquest mite del poble català com submís, obedient, pactista, i dius, bueno, serà la teva història, però la que jo he viscut i he mamat, i molta gent no és aquesta. O sigui, que qualsevol cosa que es faci, com a mínim, per reconèixer aquesta realitat, és més que important, és fonamental. Sí, m'ha agradat molt aquest comentari al voltant de, en el fons, aquestes qualitats, aquesta mena de formes de vida catalana, la Ferrer Mora, aquest pactisme, aquesta ironia, aquest tal, aquest qual. I és veritat que això és una bola que ens van colar, que té una història que es remunta al XIX, es pot remuntar a Torres i Bages, es pot remuntar a altres autors que intenten fer-se seu un caràcter concret, que és un caràcter necessàriament no revolucionari, perquè el que ens interessa és erradicar, és apartar certes alternatives que s'estaven coent. Al voltant d'això, de fet, hi ha un llibre molt interessant de Rodolf Llorenç Jordana, que és un intent de replicar a cadascuna d'aquestes formes, i comença dient, assenyats? Home, no som assenyats perquè tal, perquè qual, perquè tal, pactistes, no, tal. Per tant, això, hi ha un intent de reivindicar la memòria que comença potser ara una mica, però aquesta crítica, aquestes formes, sí, ja hi era aleshores. I ara que dèiem això de l'humor, de la no humor de la pel·lícula, sí que hi ha un rastre d'humor. No sé si al voltant precisament de la qüestió de l'hora oficial, no sé que hi ha hagut com 5 o 6 converses superabsurdes al voltant de passen 2 minuts, sobren 2 minuts, passen 20 segons, sobren 3 segons. Sí, hi ha humor. Sí, de fet, l'autoritat aquí surt ridiculitzada a la pel·lícula a través d'aquests 2 policies que van amunt i avall mantenint l'hora i que la cosa no se'n vagi, que és una mica això. Jo afegim amb això que estaves dient, que jo crec que és una cosa bàsica. Jo crec que durant molt temps el que hi ha hagut ha sigut des de fora de la... O sigui, aquí tenim una cosa que sempre dic el mateix, perquè al final ja me canso jo de dir perquè m'acabo semblant que ja ho ha sentit tothom, però que la universitat durant moltíssim temps no ha fet la feina que li tocava fer, que era d'historiar precisament allò que havia passat.
perquè hi havia una línia molt concreta que primer era, evidentment, absolutament franquista i que no tenia cap mena d'interès per res que no fos directament això, és a dir, construir un pensament franquista i s'ha acabat, però que quan va ser substituïda per alguna cosa diferent, qui es va encarregar precisament de dirigir bona part no, tots absolutament els departaments d'història contemporània de les universitats d'aquest país era una gent que venia del marxisme, no del marxisme, del SUC, directament. I això ha sigut un... Fins al dia d'avui dura això, encara no s'ha acabat. I això què ha comportat? Doncs ha comportat que mos desaparegui, per exemple, l'espiritisme de la història del país. És a dir, avui nosaltres parlem de l'espiritisme aquí molt alegrement, però què tenim? Tenim dues històries que conec jo, dues persones que s'han dedicat a investigar-ho i s'ha acabat el tema. No tenim cap línia d'investigació d'un dels moviments que va fer que per primer cop hi hagués un munt de dones que participessin des d'un feminisme, estic utilitzant aquesta paraula a nivell contemporani, no a nivell històric, d'un feminisme completament revolucionari dintre d'un moviment que va ser importantíssim i estès per tot arreu. Tan estès que a dia d'avui encara, ahir parlàvem amb la Dolors Marín d'això, i de cada cop que feia una xerrada a un poble petit per on sigui, surt algú que diu sí, la meva àvia era espiritista, a la meva família fèiem invocacions de morts que no sé què, i dius, hòstia, però encara dura, tot i que veu una repressió brutal damunt d'aquest moviment, per això, sobretot, que has dit l'Alba abans, de que se carregava directament el monopoli de l'Església perquè desapareixia la figura del capellà i les mèdium, bàsicament, eren dones que no són capellanes, sinó que són per on passa, diguéssim, lo fluid. Clar, però de fet això també és una mica conflictiu a nivell de feminisme, perquè en el fons tampoc no tenen una veu pròpia. És conflictiu, però sí, en tot cas és una manera de... Però ho dic perquè igual que no hi ha la història... A dia d'avui, havent-hi el moviment feminista que hi ha al carrer, que cada 8 de març i no sé què, busqueu una història del feminisme català a qualsevol llibreria. A s'acabar amb la Bon Maison i companyia. Exacte, a veure si la trobeu. No existeix. Per què no existeix? Per això que acabo de dir, perquè senzillament la Maria de Capmany, el 79, publica un llibre que es diu El feminisme a Catalunya. És l'única història que intenta ser continuada. I te'l mires avui i flipes, perquè parla d'Anglaterra i es diu El feminisme a Catalunya. Parla, per exemple, de les dones que demanaven que es pogués votar. Que a nivell de Catalunya això va ser, que és un moviment superpetitó, les sufragistes. A Anglaterra és importantíssim, a Madrid és important, però a Catalunya això és una cosa que en canvi es diu Història del feminisme a Catalunya. I surt historiat allò que passava a Anglaterra. Per què? Perquè mirar aquí comporta fer cap directament a això, entre altres coses. No estic lloant-ho, sinó estic dient que evidentment que hi ha d'haver una explicació, molts debats públics, molta investigació històrica per acabar extraient què va ser i què és això de l'espiritisme. I quan dic espiritisme, a continuació dic anarquisme, perquè l'anarquisme sí que ha hagut una voluntat expressa d'esborrar-lo directament, que ja és una... Jo sí que crec que hi ha hagut una part de la historiografia d'aquestes vaques sagrades dels anys 60, finals dels 60 i 70, que van escriure, jo què sé, Susana Tavera, Mary Nash, Teresa Balló, Josep Termes, Álvarez Junco, etc. Alguns sí que marxistes. 6. Bueno, vull dir que sí que n'hi ha. Sí, però és que l'has dit tots. Però també hem de fer una autocrítica, no? Nosaltres després posem a vendre llibres, fem xerrades de Mi vida, de Josep Montseny o tal, i si no ets conegut, te venen 5 persones a la xerrada i et compren mig llibre. Llavors també hem de fer autocrítica. Pots fer molta recerca, però després aquesta recerca tampoc te la compren. Llavors també hem de tenir clar això, que poden haver estudis molt interessants. Mary Nash ha escrit infinitat de llibres sobre la història del feminisme, la història de les dones. No la sabem perquè no llegim els seus llibres o els seus textos o els seus articles. Hi han d'haver més persones que es dediquen a l'anarquisme? Evidentment que sí, però n'hi ha, però tampoc interessa. A nivell social, llavors també potser és un problema polític, no de la universitat només. I ara no parlo com a persona que treballa a la universitat, sinó que parlo com a militant de, hosti, fem autocrítica, no pot ser que fas un acte i no et ve ningú, o et venen 5 persones que ja estan dins del moviment. Però de fet també és que hi ha una mena de punt entremig entre les universitats i
i de fet la recerca d'alguna manera universitària i al carrer. I és que l'accés que pugui tenir l'estudiant universitari, per exemple, en algun moment, en cap moment, de fet, s'esmenta, cap personatge, cap intel·lectual anarquista. A filosofia ja us asseguro que mai de la vida. A història tinc entès que, bueno, tampoc pas gaire. Per tant, no hi ha un accés a aquesta mena d'interès. Ha de ser una mena d'interès que sigui com molt nascut de dintre, no? Per això, que per tant arribar a la recerca es queda com molt lluny. No arriba a la universitat a nivell bàsic, diguem-ne. Bé, si us sembla bé, faig un últim, diuen en anglès spoiler, però ho pronuncio malament segur, a través d'algunes coses que crec que són importants. A fora tenim Mi vida, que és la biografia del Joan Montseny, Federico Urales, que per primer cop se torna a publicar amb una edició que fa el Ginés Puente, amb un llibre brutal. Jo crec que és un llibre que, a més, el mateix Ginés Puente el compara moltes vegades i estic d'acord amb l'Eco de los Passos. L'Eco de los Passos ha tingut al darrere seu, diguéssim, un bombo que l'acaba convertint en una obra de referència. Mi vida no. Per mi el poder. Per mi la qüestió de que Mi vida no es vengui i l'Eco de los Passos sí, és el poder. García Oliver va tenir poder, i poder polític perquè va ser ministre de la guerra, i Joan Montseny va ser un intel·lectual. Amb poder també, Però avui, per primera vegada, tenim aquell llibre i el tenim fora. Tenim també, per primera vegada, per segona vegada, perquè no havia sigut publicat abans, L'elogi de la mentida, de Josep Torres Tribó, que és aquell llibre que teniu aquí publicat per Cal·lígraf. Jo crec que és un llibre interessantíssim perquè trenca molts espais que fins ara no s'havien transitat, perquè quan parlem de pensament filosòfic anarquista, doncs tenim una sèrie d'autors i autores que són molt concrets. Dintre d'aquest cànon que ens havíem construït, Tribó no hi era, a dia d'avui ja podem situar-lo gràcies a la seva feina. Tenim ja en català el suport mutu, en castellà ja el teníem, però a més, avui he portat això perquè crec que és una cosa que és bastant flipant. Això és l'altra no perquè té altres obres, però una de les obres destacadíssimes, La conquesta del pa de Kropotkin, que Baula ha publicat amb una edició flipant. Si toqueu el llibre és que només tocar-lo t'agafen ganes d'agafar-lo. És un llibre fet a mà completament. És la primera traducció en català que hi ha sortit ara no fa res. I també és veritat que tenim una altra cosa que s'està publicant darrerament i que situa Kropotkin, en aquest cas, dintre una altra vegada del panorama, que és aquesta edició dels que són els pamflets, els textos, diguéssim, no llibres, publicat a mitges entre Editorial Eleuterio i Calúmnia de Mallorca, que són aquests quadernets, són molt bonics. Això sembla un d'allò del mercat, però és que realment són molt bonics. Cada un té una lletra i tots junts construeixen el nom de Kropotkin. I jo crec que és aquelles coses que dius, hòstia, a banda que fas un llibre, fas un llibre que evidentment serveix per llegir, a banda és que és un objecte bonic perquè sí. I amb això, si no teniu res per afegir, que segur que teniu, però no us deixo perquè ells m'han dit que ja pararem, tancaríem el debat. Moltes gràcies a tothom, a vosaltres dos sobretot per haver parlat aquí dalt, a l'organització per haver-nos vingut a fer parlar sobre un tema que no es parla massa en cap mena de festival, a tot el públic i a tota la gent que ha fet possible el festival i que evidentment no s'acaba perquè esteu només a la meitat, no? O sigui, encara us queda per endavant i si tens micro... Simplement tancar la sessió d'avui. Gràcies per haver vingut. També era una pel·lícula independent i prou difícil i veig que ho heu aguantat fins al final. El debat ha estat superinteressant. Moltíssimes gràcies als tres, Alba, Jordi, Ginés. I recordeu que el festival continua. Cap de setmana que ve anem a Tortosa, a 12 quilòmetres d'aquí, per tant esteu invitats a vindre a les sessions que fem a Tortosa. Divendres projectarem una pel·lícula que es diu Calef, que narra el paper que va jugar la selecció
estoniana de bàsquet en el moment de la perestroika i la independència dels països bàltics, i després tindrem un debat sobre política i esport, quina és la relació entre política i esport i com l'esport pot ser també una arma política. I dissabte projectem un documental que es diu Bella Ciao, que narra la història o explica la història d'aquesta cançó mítica, que les noves generacions la coneixen per La Casa de Papel, i esperem que vinguin gent jove, que ja està bé que la coneixen a través de La Casa de Papel, però que és una història, que és una cançó, Bella Ciao, amb molt més fons i molta més història. I dissabte a la nit tenim una pel·lícula de Bright, que està ambientada al postconflicte de Ruanda i narra el paper de la dona. I diumenge farem la cloenda a l'Observatori de l'Ebre de Roquetes, amb El cel que crema, que narra la història d'una família jueva que fa cap als Pirineus marxant dels nazis. Per tant, per aquí teniu el programa, si voleu més informació, a mostrafront.com també ho teniu tot, i si us ha agradat avui, esteu invitats a venir la setmana vinent. Moltíssimes gràcies a tots.